Benvinguts a l'acte inaugural de la celebració a Catalunya de l'any internacional de la taula periòdica dels elements químics, proclamat per l'Assemblea General de les Nacions Unides i la UNESCO el 2019. Jo sóc l'Anna Mai Masnou i tinc l'honor d'acompanyar-vos aquest vespre per fer-vos de guia d'aquest espectacle. Un acte solemne i musical, presidit per l'honorable senyora Maria Àngels Chacón i Feixas, consellera d'Empresa i Coneixement de la Generalitat de Catalunya. Aquest acte representa el tret de sortida de tot un calendari d'activitats que es duran a terme aquest any a Catalunya per a celebrar aquesta efemèride, impulsada per la Societat Catalana de Química, filial de l'Institut d'Estudis Catalans. La projecció audiovisual que acabeu de veure és Freqüències, de l'artista visual Eugènia Balcells. Una proposta basada en l'entrecreuament dels espectres d'emissió dels elements químics, els rastres de llum que identifiquen cada element, tal com les empremtes digitals identifiquen cada persona. Moltes gràcies, Eugènia. Des de la Societat Catalana de Química, també volem agrair a la Diputació de Barcelona per haver-nos cedit aquest meravellós espai de l'Institut del Teatre on podem gaudir de l'acte que avui ens pertoca. I, evidentment, agraïm profundament a totes les entitats i institucions coorganitzadores per la seva implicació i suport i a tots vosaltres per ser avui aquí. L'Assemblea General de les Nacions Unides i la UNESCO van proclamar el 2019 l'any internacional de la taula periòdica dels elements químics, amb l'objectiu de celebrar la gènesi i el desenvolupament de la taula periòdica des del descobriment del sistema periòdic de Dmitri Mendeleev, ara fa 150 anys. 150 anys, aviat és dit. El 1869, mentre en Jules Verne publicava Les 20.000 llegües de viatge submarí i Lev Tolstoi Guerra i Pau, mentre es patentava el xiclet i s'inaugurava el canal de Suez, mentre es descobrien els àcids nucleics i naixien 6 futurs premis Nobel, el senyor Dmitri Mendeleev publicava Principis de la química, on desenvolupava la teoria del sistema periòdic dels elements químics. Durant la segona meitat del segle XIX, molts químics, com Mendeleev, van trencar-se el cap per tal d'ordenar els elements segons el seu pes atòmic. El sistema de Mendeleev, però, va ser clau per poder predir les propietats dels elements químics que encara faltaven per descobrir i per establir la llei periòdica, segons la qual certes propietats dels elements es repeteixen periòdicament quan s'arrangen en un determinat ordre. A més, ja anticipava, tot i sense saber-ho encara, la complexa estructura interna dels àtoms, en una època on encara ningú no s'ho podia imaginar. Bé, així que els químics estem de celebració, diuen. Però no només els químics, la taula periòdica s'ha convertit ja en una icona cultural, en un quadre, una obra mestra, en art, com acabeu de veure. La taula periòdica ja pertany a l'imaginari col·lectiu de la cultura científica de la nostra societat. Se'n fan tasses, clauers, corbates... Però no oblidem que és gràcies a la taula periòdica que molta gent ha après que tot el que ens envolta està format pels 118 elements que actualment la formen. I és que en un mateix espai estan condensats tots els elements químics que formen tot allò que ens envolta. La Terra, els planetes, les estrelles, l'aire, els objectes, el que mengem, nosaltres mateixos, tot. Com ja deia l'eslògan de l'Any Internacional de la Química el 2011, química, la nostra vida, el nostre futur. Tot és química. I si som aquí avui, és també gràcies a la química. Anant una mica més enllà, amb la celebració de l'Any Internacional de la Taula Periòdica, es pretén, a més de donar a conèixer els elements químics i la seva història, reconèixer el paper cabdal de la química en la recerca de solucions a reptes mundials, com en el futur d'una energia neta, l'alimentació o la salut. A Catalunya, la química representa un sector molt potent que combina l'impuls industrial amb una recerca d'avantguarda.
Des de la Societat Catalana de Química, juntament amb les entitats coorganitzadores, volem aprofitar aquesta oportunitat per donar a conèixer a la societat catalana la importància de la química en la nostra vida quotidiana. Per aquest motiu, estem impulsant i organitzant moltíssimes activitats entorn de la química, per tal d'atreure joves talents, però també, per què no, pel plaer de saber, per gaudir-ne sense més. Totes les activitats, a més de recursos educatius i articles de divulgació, els podeu trobar a la pàgina web creada per a l'ocasió i també els comptes de les xarxes socials que dinamitzen aquesta celebració a Catalunya. De fet, el hashtag per avui és inauguració AITP 2019. Podeu fer tuits, si voleu, però, si us plau, manteniu els mòbils en silenci. D'altra banda, lamentem que, degut a les condicions tècniques de la sala, algunes de les presentacions projectades poden ser difícils de llegir pels que estan a les últimes files. Disculpeu-nos, si us plau. Dit això, dono la paraula a l'il·lustríssim senyor Rafael Humet, diputat delegat d'Educació de la Diputació de Barcelona, que ens donarà la benvinguda. Moltes gràcies. Moltes gràcies i permeteu que us doni la benvinguda en aquest espai de la Diputació de Barcelona, en nom propi, però també en nom del president de la Diputació, Marc Castells, que avui excusa la seva presència. Honorable, doncs, honorable senyor Àngel Chacón, consellera d'Empresa i Coneixement de la Generalitat de Catalunya, senyor Carles Bo, president de la Societat Catalana de Química, senyora Pilar Goya, presidenta de l'European Chemical Society, senyor Joan Domènec Ros, president de l'Institut d'Estudis Catalans, senyores i senyors, reitero el meu agraïment per la invitació a participar en aquest acte i donar-vos a tots i totes les presents la benvinguda a aquest acte d'inauguració de l'any internacional de la taula periòdica dels elements químics. Els àtoms escapats de les estrelles que moren erren a l'atzar en l'espai interestel·lar i es barregen amb els grans núvols escampats al llarg de la Via Làctea. Així, l'espai es converteix en un veritable laboratori de química. Per l'efecte de la força electromagnètica, els electrons es posen en òrbita entorn dels nuclis atòmics per formar àtoms. Aquests, al seu torn, s'associen amb molècules com més va més pesants. Algunes molècules agrupen més d'una desena d'àtoms. L'associació de l'oxigen i l'hidrogen donarà l'aigua. L'azot o nitrogen i hidrogen formen l'amoníac. Hi trobem fins i tot la molècula de l'alcohol etílic, el de les nostres begudes alcohòliques, compost per dos àtoms de carboni, un àtom d'oxigen i sis àtoms d'hidrogen. Són els mateixos àtoms que més endavant, a la Terra, es combinaran per formar organismes vius. Realment estem fets de pols d'estrelles. Això que els acabo de llegir és un fragment de la història més vella del món, Els secrets dels nostres orígens, un llibre en el qual té aquesta frase magnífica en el que és capaç d'ajuntar la poesia i la ciència, com tan sovint passa, que som, al cap i a la fi, pols i estrelles. Commemorem avui, doncs, l'intent més sistemàtic de racionalitzar i resumir tot el nostre coneixement i el nostre origen, i fent-ho en una sola taula. Són pols d'estrelles que, combinades correctament en les proporcions adequades, han assolit la capacitat de reflexionar sobre la pròpia pols. La idea de Mendeleev mereix avui aquesta distinció perquè va permetre obrir una enorme finestra de coneixement a la humanitat. La taula periòdica dels elements químics va combinar un camí iniciat molt abans, un camí de la ment humana que buscava descobrir el misteri del món, comprendre l'essència de totes les coses que ens envolten. La ITP té la intenció de conscienciar la població sobre la importància de la química a l'hora de proporcionar solucions a desafiaments globals com l'energia, l'alimentació, la salut o l'educació. És per això que Nacions Unides ha volgut destacar-ho com una de les claus per assolir els objectius de desenvolupament sostenibles. Uns objectius en els quals l'educació i la química ens trobem, si em permeten una anècdota una mica fora de guió, soc mestre d'educació especial i ara pujant pensava que durant els 18 anys que porto de carrera professional, bàsicament m'he dedicat a perseguir els nivells de liti, de sodi i de potassi dels meus alumnes. Per tant, fins a dia d'avui no havia reflexionat prou bé el significat de la química i l'impacte que això ha tingut en la meva vida quotidiana, en un aspecte que, ja els dic, no m'havia imaginat mai. Compartim, doncs, aquests reptes de futur,
el repte d'un desenvolupament sostenible, el repte de l'energia, el repte de com podem ser capaços de mantenir-nos en aquest sistema. I tots aquests reptes passen necessàriament per la capacitat d'entendre la química, de generar nous paradigmes al voltant de la química. I això requereix, evidentment, investigació, però requereix sobretot educació. Una educació que hem de treballar conjuntament perquè sigui de la major qualitat possible. Una educació inicial, evidentment, però una educació entesa com un itinerari al llarg i ample de la vida. Instituts químics poden parlar, més bé que ningú, sobre la necessitat de la formació contínua, sobre la necessitat de la formació de persones adultes. Permeti'm només amb un apunt, perquè m'he promès a mi mateix que seria molt breu, marcar-los també dos punts de contacte on crec que educació i el món de la química en general, entès que és un món molt ampli, més enllà, evidentment, dels estudis reglats, ens hem de trobar. Un és amb la necessària extensió de la formació professional, amb el prestigi de la formació professional, amb la necessitat que tenim com a país de desenvolupar un model de formació professional que doni resposta a les necessitats del teixit productiu del nostre país, que en el cas de la química, com vostè sabe millor que ningú, és d'especial importància, però també a les vocacions dels nostres joves, que entenguin que aquest és un repte de futur molt interessant. I en aquí, i és l'últim repte que voldria compartir amb vostès, tenim un especial camp d'interès en despertar vocacions tècnico-científiques, en general, però també i especialment de les dones, el col·lectiu femení. Aquí ens queda un llarg camí per recórrer en el qual conjuntament educació i els sectors científics ens hem de preguntar què hem de fer per millorar tot aquest camp. Res més. Donar-vos les gràcies per la invitació, esperar que gaudeixin molt de totes les activitats d'aquest any i sobretot de la jornada d'avui. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Dono pas al faristol al doctor Carles Bo Jané, president de la Societat Catalana de Química. Gràcies, Anna. Veies que tenies por per acceptar aquest repte. Jo crec que ho has fet molt bé i ens ha permès iniciar-lo d'una manera molt brillant. I senyor Humet, molt agraïts per la Diputació de Barcelona per haver-nos acollit en aquesta casa, per deixar-nos gaudir d'aquest magnífic espai i per la feina que tot l'equip de professionals fa que tota aquesta casa funcioni i que a vegades no és gens fàcil. Crec que no hauríem trobat un millor lloc per celebrar aquest acte i li prego que trameti al president de la Diputació de Barcelona el nostre reconeixement. Bon vespre a tothom, molt honorable consellera Àngels Secón, autoritats i companys. Hem volgut organitzar aquest acte inaugural per dignificar un any que ple de conferències, col·loquis, concursos, jocs, publicacions i activitats diverses tindran la icona de la taula periòdica omnipresent. Ho portaran a terme professors i educadors, docents, investigadors, professionals de la química, empresaris, divulgadors científics, molts avui estan aquí a la sala, amb l'esperit de difondre les meravelles de la taula periòdica i, com no, per aprofitar aquesta ocasió per parlar de química, per entusiasmar les noves generacions i per apropar la ciència a la societat, fent visibles les solucions que porta la química als reptes globals. Ens honora, consellera, que hagueu acceptat la invitació i que participeu en aquest acte. Som ben coneixedors dels efectes de les retallades i de les incerteses pressupostàries i estem, per tant, més que agraïts pel compromís i el suport del Departament d'Empresa i Coneixement de la Generalitat de Catalunya i també per la complicitat del Departament d'Educació en el projecte que compartim de portar enguany una taula periòdica nova a cada escola. Divendres farà només un any que un autoanomenat comitè catalitzador, constituït per una representació diversa d'estudiosos de la taula periòdica, d'activistes de la divulgació de la química a Catalunya, de membres de la Societat de Química i altres, es van constituir per començar a organitzar els actes d'aquest any. I el fet és que aquest catalitzador va resultar ser molt eficient i va provocar una reacció en cadena que va fer que la Societat Catalana de Química assumís la responsabilitat d'impulsar tots els actes commemoratius per celebrar aquest any de la taula periòdica.
Juntament i emparats amb l'Institut d'Estudis Catalans, es va decidir doncs, construir un projecte que volia abastar tot el país, arribar als joves, a les famílies, a les escoles, promoure i impulsar i també provocar l'organització d'activitats arreu. President Joan Domènech, Ros, com sabeu, la Societat Catalana de Química és una de les activitats, una de les societats filials de l'Institut d'Estudis Catalans més actives. No existiríem sense el suport institucional que ens brindeu i, de fet, la llista de professionals de l'Institut que es veuen implicats per les nostres activitats i en renous és molt llarga i a tots se'ls ha girat molta feina extra. Com sempre, han respost molt amablement i amb un alt grau de professionalitat i els estem a tots molt agraïts i especialment a vostè per la vostra presència aquí. La Societat Catalana de Química és membre de la Societat Europea de Química, EUCEMS, i participa durant l'any habitualment en diverses activitats i en les diverses reunions de les divisions a nivell europeu. Enguany, per exemple, ens hem adherit al concurs de vídeos In Your Element i n'hem promogut la participació dels estudiants i joves catalans i hem contribuït també a la versió catalana de la nova taula periòdica que EUCEMS ha produït per celebrar aquest any i que molt probablement ara mateix veurem. De fet, no podíem estar més contents avui de poder comptar amb la presència de Pilar Goya, la presidenta de la Societat Europea de Química. Pilar, muchas gracias por acompañarnos, por aceptar nuestra invitación y por compartir con nosotros hoy esta celebración. Parlava d'una reacció en cadena. Durant tot l'any passat hem constatat que la taula periòdica és un tema que engresca. Cal dir que en unes circumstàncies tan difícils pel país, la resposta que hem rebut ha estat més que positiva. Se'ns han obert totes les portes i tots els actors principals de la química catalana han volgut implicar-se i compartir l'organització d'aquest any. Les celebracions de l'any internacional de la taula periòdica s'han coorganitzat amb una representació molt significativa del sector empresarial. La Fundació La Caixa, les empreses BSF, Carburos Metálicos, Covestro, Dau, Aircross i Quimidroga, les associacions empresarials AFAQIM, Gremi Químic de FECOT i FEDEQIM i Expoquímia han contribuït de forma molt significativa en l'organització d'aquest any. Hem d'agrair també el suport d'altres empreses com Ramon Clemente Glass i Quemira, de l'Associació Catalana de Comunicació Científica, del Centre de Cultura Contemporània de Barcelona, del Centre de Recerca per l'Educació Científica i Matemàtica, del Col·legi Oficial de Doctors i Llicenciats, de la Real Acadèmia de Ciències i les Arts de Barcelona i de la Secció Catalana de la Real Societat Espanyola de Química. I també, és clar, de tots els companys de feina de totes les universitats i dels instituts de recerca del país i també de l'Ajuntament de Barcelona i de la Diputació de Barcelona. Entre tots, empreses, administració i societat, hem aconseguit trobar aquest punt d'intersecció d'objectius comuns. Desitjaríem que aquest any fos també la llavor que ens permeti continuar organitzant conjuntament activitats pel bé de la química en el futur proper i ser possible activitats organitzades de forma periòdica, potser mai tan ben dit. No quedaria gens bé que ara us digués que agafeu el mòbil. De fet, ens han recomanat que tinguem els mòbils apagats i ja veig que alguns els teniu i encara els teniu a la mà. O sigui, continueu tuitejant perquè tenim la sort de tenir, diguem, uns community managers a la societat que estan animant a les xarxes socials, en especial al Twitter, el compte és LT Periòdica i porten dues persones que malauradament encara no s'han trobat en persona. Avui esperava donar-vos la bona notícia que finalment els havíem desvirtualitzat, però no pot ser així. El Pep Biata avui ha d'estar a Girona i l'Eduard Cremades sí, està aquí a la sala, amb el mòbil a la mà, segurament. Els dos, moltíssimes gràcies per aquest projecte que teniu. Fan un tuit diferent cada dia amb una taula periòdica diferent. Així que tenim tot un any per descobrir la taula periòdica realment a tot arreu. Aquest projecte és magnífic, té moltíssims seguidors ja i està travessant fronteres. Així que Eduard, gràcies, i el Pep Biata també. I acabo ja. Agraïm-vos a tots una vegada més l'assistència a aquest acte, a totes les persones que participaran en l'acte, parlant-vos i donant-nos música. A tots per la complicitat i per compartir aquest engrescament. I finalment, el reconeixement més especial és per aquell grup reduït de persones
el que n'hem dit, el comitè executiu i la coordinadora de l'any, ells són els que realment han pencat molt, s'han arriscat, han pres decisions i han aconseguit fer realitat aquest projecte. A tots, moltes gràcies, bona tarda, bon any i bona química. Moltes gràcies. Dono pas ara a la doctora Pilar Goya, presidenta de la Societat de Química Europea, Leukems. Endavant, Pilar. Bona tarda. En primer lloc, vol transmetre l'agraïment en nom de Leukems i en el meu propi l'invitació a participar en aquest acte. Es para mí una gran satisfacción poderme dirigir a todos ustedes esta tarde y yo les voy a hablar de las actividades, algunas de las actividades que vamos a hacer en EUKEMS con motivo del año, pero primero me van a permitir que les haga un brevísimo resumen de quiénes somos y qué hacemos. EUKEMS es una sociedad de sociedades, representamos a 45 asociaciones químicas de más de 32 países, entre las que, por supuesto, y además es muy activa, la Sociedad de Química Catalana, la Real Sociedad Española de Química y la ANQUE. En total, representamos a unos 150.000 químicos. Nuestra misión, nuestros objetivos, bueno, se los leo, to increase the visibility of chemistry at the European level by speaking with one single voice, to place chemistry at the heart of policy in Europe, advising the European institutions, to communicate that chemistry has the potential to radically change our lives for the better and to help us find solutions to all the global challenges, and also we represent European chemistry at an international level. Desde el principio hemos sido promotores, impulsores de la celebración de este año internacional de la tabla periódica, y de hecho ya hemos participado en la ceremonia de inauguración que tuvo lugar en la UNESCO en París la semana pasada y en la que encontré a algunos de ustedes. El segundo gran evento importante va a tener lugar en Murcia, en la Facultad de Químicas de la Universidad de Murcia, el día 11 y 12 de febrero, que coincide con el Día de la Niña y la Mujer en la Ciencia. Y también vamos a hacer el desayuno que se hace siempre cuando se celebran estos años, que es un Global Women's Breakfast. El tema de la tabla tiene que ver con mujer y tabla periódica, que yo creo que es muy interesante y todavía, si alguno se quiere apuntar a Murcia, será muy bienvenido. El año pasado en EUKEMS decidimos organizar un programa que era pionero, de conceder lo que denominamos historical landmarks a lugares de Europa que hubieran contribuido o que hubieran jugado un papel importante en el desarrollo de la química y de la herencia cultural de Europa. La primera European Historical Landmark lo concedimos a la mina de Iterbi en Suecia. Seguro que muchos saben que en la mina de Iterbi, en el siglo XVIII, se identificaron un número considerable de nuevos elementos, muchas tierras raras, que llevan el nombre del lugar de allí, el terbio, el iterbio, el escandio. Y bueno, la idea es ir este año, que coincide con el año de la tabla, colocar allí la placa y hacer una celebración de la química, una fiesta de la química, bueno, pues con los colegios, con el público, etc. Y bueno, como ya es obvio, la tabla periódica es un icono cultural, ya se ha dicho aquí, en EUKEMS teníamos que hacer también una tabla periódica icónica y es esta que tienen aquí, en la que representamos los 90 elementos que constituyen, como ha dicho muy bien la presentadora, todo, absolutamente todo. Tengo que decir que una tabla parecida había hecho ya la Sociedad de Química Catalana en el año 1998, inspirada en la de Sheehan, en la que nos hemos inspirado nosotros, que daba cuenta un poco de la abundancia relativa de los elementos. Pero en esta nueva versión hemos añadido más información y el código de colores tiene que ver con la
con el riesgo de que se acaben algunos elementos. Están puestos también, no se ve muy bien, pero bueno, están puestos los elementos que si seguimos utilizándolos y mal utilizándolos podemos perderlos. Están también los elementos que se obtienen de minerales de zonas de conflicto, que eso también limita su uso. Y finalmente hemos añadido, no se ve bien, un pequeño teléfono móvil en blanco en algunos de los elementos, para llamar la atención del número de elementos químicos que se desechan muchas veces cada vez que cambiamos de smartphone. Se calcula que en la Unión Europea se cambia de smartphone como unos 10 millones de veces y verdaderamente esta tabla tiene un mensaje de sostenibilidad, de bueno, si queremos que las futuras generaciones tengan la misma tabla que hemos tenido nosotros, pues entre todos tenemos que usar bien, reciclar y, desde luego, no mal utilizar. Abajo del todo hay un link a un videojuego que también hemos hecho en EUCAMPS, un juego bastante divertido, lo presentamos en París y la verdad que mucha gente joven le gustó y jugó con él. Y bueno, como no me quiero extender más, me quiero ceñir a los 5 minutos, quisiera terminar con una cita de la tabla periódica. La tabla periódica ha merecido muchísimos comentarios de científicos y de no científicos. Para mí, de las personas que mayor fascinación ha sentido por la tabla es precisamente de un no químico, de Oliver Sacks, que era un neurólogo y que tiene una novela fantástica que es Uncle Tungsten, Memories of a Chemical Boyhood, en la que él cuenta lo que experimentó cuando era un chaval la primera vez que vio la tabla periódica. Y les leo textualmente. The periodic table was incredibly beautiful, the most beautiful thing I had ever seen. I could never adequately analyze what I meant here by beauty. Perhaps it was the symmetry, the comprehensiveness of every element firmly locked into its place, with no gaps, no exceptions, everything implying everything else. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Li cedeixo ara la paraula a l'il·lustríssim senyor Joan Domènec Ros, president de l'Institut d'Estudis Catalans. Gràcies. Bona tarda, honorable consellera, honorable presidents de la Societat Catalana de Química, senyor diputat delegat d'Educació, senyora presidenta de la European Chemical Society i tots la majoria químics que veig aquí. L'Institut d'Estudis Catalans, ho ha dit el senyor Carles Bo, el president de la societat, ha ajudat i ajuda amb una de les societats més actives de les 28 societats filials que té l'Institut, especialment quan celebra l'any de la química fa uns anys o ara l'any de la taula periòdica. Jo els parlaré no com a químic, hi ha hagut algun president de l'Institut que ha estat químic, sinó com a biòleg i com a ecòleg. Hi ha una... Per mi la química té una doble cara. Avui parlarem només de la cara amable, no de la cara negativa, de la contaminació, que molt sovint he hagut d'estudiar davant de Barcelona mateix, però sí de la cara amable perquè he ajudat alguns col·legues a obtenir substàncies naturals obtingudes d'organismes marins, de cargols, de crustacis, d'algues, de gorgònies, etc. I, per tant, aquest és l'aspecte de la química que m'interessa. Deixin-me dir que vostès saben que hi ha grans descobriments de la ciència que obren nous camins, per exemple, la circulació de la sang en el seu temps, els gèrmens causants de malalties, el motor de vapor, i podríem seguir. Però hi ha descobriments que t'expliquen de manera holística coses que abans no estaven connectades. La teoria de l'evolució, per exemple, la tectònica de plaques i la deriva continental, la teoria de la relativitat i la taula periòdica dels elements. Comparteixo totalment això que deia Sacks i que ens ha llegit
la presidenta d'EUQEMS, es tracta, tots aquests darrers, de metadescobriments. T'ajuden a comprendre el món i a exclamar Eureka, com pot ser que no hi hagués pensat jo abans en una cosa tan simple i tan aclaridora? Ara ho entenc, en aquest cas concret, doncs, parlant de la taula periòdica. Personalment, no vaig descobrir la teoria de l'evolució fins a la carrera de Biologia, als anys 60. Abans era tabú parlar d'evolució a Espanya. I la tectònica de plaques fins als 70. Però em van ensenyar la taula periòdica en el batxillerat, als anys 50, i encara ara m'enamora la seva bellesa formal. La taula periòdica no només atreu els químics, ha estat també motiu o excusa per vestir-hi relats de tota mena. Ja n'hem sentit un exemple. Penso en el sistema periòdic de Primo Levi o bé en els contes periòdics d'Aldous C. Williams. Ha estat inspiradora, doncs, no només per als químics, sinó també per als literats. És de justícia que li dediquem un any en el 150è aniversari de la publicació de Dmitri Mendeleev. Espero que gaudeixin de totes les activitats i que sigui la taula periòdica formal de darrere, sigui aquesta deformada, explicant la importància i els perills dels elements, que la puguin gaudir durant tot l'any. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Per finalitzar els parlaments institucionals, té la paraula l'honorable senyora Maria Àngels Chacón i Feixas, consellera d'Empresa i Coneixement de la Generalitat de Catalunya. Bona tarda, moltes gràcies. Voldria agrair al senyor Joan Domènec Ros la invitació per presidir aquest acte. També saludar el senyor Carles Bo, president de la Societat Catalana de Química, la senyora Pilar Goya, presidenta de la Societat Europea de Química, el senyor Rafael Humet, diputat delegat d'Educació de la Diputació de Barcelona. Saludar també, avui ens acompanyen, la directora general d'Indústria, la senyora Matilde Villarroya, el director general de Recerca de la Generalitat de Catalunya, no el veig, però m'han dit que estava per aquí, i també el senyor Joan Romero, conseller delegat d'Acció. Per tant, doncs, molt agraïda de poder ser avui aquí, i en aquest agraïment el que cal fer és un reconeixement a la tasca realitzada per l'Institut d'Estudis Catalans, perquè impulsa el coneixement de les ciències i la cultura catalana, i evidentment també un reconeixement a la Societat Catalana de Química com a entitat que aglutina els químics i les químiques dels països catalans i que treballen dia a dia per fer avançar aquesta disciplina. També agraeixo i poso molt en valor aquesta iniciativa, que és la commemoració de l'Any Internacional de la Taula Periòdica a Catalunya i la celebració de tot un reguitzell d'activitats relacionades per acostar la química al públic en general. Agrair també a totes les empreses i entitats que s'hi han sumat per fer-la possible. Evidentment, i aquí s'ha esmentat breument, la química ha contribuït a millorar nombrosos aspectes de la nostra vida quotidiana i, en definitiva, el benestar i la qualitat de vida de moltes persones. I encara hi pot contribuir més. La química és un element central en la recerca de solucions a reptes globals sobre el medi ambient, l'educació, l'energia, la salut, entre moltes d'altres. En paraules del president de la Societat Catalana de Química, el senyor Bo, la química és un motor de progrés i cal divulgar la tasca del seu teixit científic i empresarial per seguir atraient joves. Necessitem nous talents per desenvolupar un sector clau en l'economia catalana. Com a consellera d'Empresa i Coneixement, els asseguro, ens falten químics. M'ho diuen moltes empreses. És un dels perfils, l'enginyeria química, més demanats. Quina és la realitat del sector químic a Catalunya? Precisament, en la història de l'economia de la història econòmica i industrial de Catalunya, la química ha tingut un paper preponderant. Catalunya és un país eminentment industrial amb una arrelada tradició del sector químic que es remunta ja a la revolució industrial. Al segle XIX, el paper capdalt en el desenvolupament del sector tèxtil a Catalunya va estar influenciat per l'elaboració de químics per tints i acabats. A mitjans del segle XX, la diversificació d'altres àmbits, la química també va tenir un paper essencial
com a la indústria d'Obera i d'altres. Jo vinc de la noia d'Igualada, indústria tèxtil i adobera, i els asseguro que en l'etapa en què vaig ser regidora de coneixement d'aquest Ajuntament, si alguna cosa vam preservar que no desaparegués, eren el grau d'enginyeria química, perquè enteníem que era clau per la competitivitat de les nostres empreses. Hi va haver una època en què era l'únic grau que s'estudiava en el nostre territori. Avui la química és un sector de futur. Catalunya hi té un excel·lent posicionament. És el segon sector industrial més important en volum de facturació, el 12% sobre el valor afegit brut industrial. Representa el 45,7% de la facturació total a tot Espanya i el volum de facturació de l'activitat química a Catalunya és superior a la de països com Àustria, Finlàndia o Suècia. Inclou a més de 33.000 treballadors i representa el 7,1% del total de treballadors industrials a Catalunya. Hi ha comptabilitzades 758 empreses del sector. A Catalunya hi ha més de la quarta part global d'empreses químiques d'Espanya i quasi la meitat de les empreses químiques catalanes, un 48%, són exportadores regulars. A més, Catalunya és la tercera regió de l'Europa Occidental en nombre de projectes d'inversió estrangera directa en l'àmbit químic. Alguns casos d'èxit d'empreses químiques multinacionals en presència a Catalunya, ben coneguts de tots, són BAF, Dow Chemical, Covestro, Fashion Group, Henkel, L'Oreal, Unilever, entre d'altres. A Catalunya també tenim nombrosos actius que reforcen aquest bon posicionament. Un hub químic que és el més gran del sud d'Europa, amb tres nuclis destacats: Tarragona, Barcelona i el Vallès. Una xarxa logística encapçalada pel Port de Tarragona i el de Barcelona i un lideratge en la celebració d'actes de nivell internacional. Barcelona ocupa el tercer lloc en congressos del sector químic del món i superada només per Berlín i París. Tots aquests elements posen de relleu la importància del sector químic a Catalunya com a generador de riquesa i d'ocupació. Per consolidar aquesta rellevància, cal que el sector aposti de forma clara per la recerca i per la innovació, i així esdevenir el sector de futur necessari per impactar adequadament en l'economia, la indústria i la societat en general. Per tant, recerca i innovació són bàsiques perquè el sector avanci. Cal destacar que prop del 75% de les empreses químiques innoven, 75%, un percentatge altíssim, i existeixen diversos centres de recerca especialitzats en química, com ara el Centre Tecnològic de Química de Catalunya, integrat a Eurecat. Tenim també 6 universitats catalanes oferint títols i màsters en química. I, conseqüentment, parlem d'un sector paradigmàtic per l'aposta del coneixement. Aquest és un sector en transformació. Catalunya té l'oportunitat de desenvolupar 3 dels àmbits més innovadors a nivell mundial en aquest camp, com són la química verda, l'economia circular i la indústria 4.0. La química verda, àmbit que ha crescut entre un 15 i un 20% en els darrers anys. A Catalunya hi té un enorme potencial investigador i industrial per impulsar la transició de productes tradicionals a altres químics més sostenibles. Pel que fa a l'economia circular, centrada en reduir l'impacte mediambiental i el cost de producció a llarg termini, a Catalunya hi ha 391 empreses que ofereixen solucions d'economia circular. I pel que fa a la indústria 4.0, la digitalització de la indústria, aquesta és també una estratègia que ha d'afectar i que ha d'integrar aquest sector. I per tant, és per tot això que el sector químic viu un moment decisiu a Catalunya, en què s'obren múltiples oportunitats que des del govern volem donar suport. El govern aposta pel sector, la seva innovació, sostenibilitat i, en definitiva, competitivitat. El millor exemple és el programa de recerca i innovació per a l'especialització intel·ligent de Catalunya, RIS3CAT, en què el sector químic és un dels 7 àmbits principals i, per tant, un dels sectors que activa el creixement econòmic i el desenvolupament sostenible. Com? Doncs a través de diferents instruments que donin suport a empreses i entitats perquè puguin encarar nous reptes i transformar el sector adequadament. En destaquem alguns instruments. El Pacte Nacional per la Indústria, que reforça un nou model econòmic de gestió dels recursos i aborda, entre d'altres, la sostenibilitat i l'economia circular.
i el Pacte Nacional per la Societat del Coneixement presentat ben recentment. Aquest pacte situa la innovació com a eix vertebrador de les futures polítiques del govern per tal que el percentatge d'activitat econòmica basada en el coneixement se situï en valors comparables als de països capdavanters en aquest àmbit, permetent crear un marc de reflexió de referència per les futures polítiques en matèria d'universitats, recerca i innovació. Volem establir unes bases sòlides i donar resposta a reptes a curt i mitjà termini, com ara l'equitat en l'accés a l'educació superior, el finançament de les universitats, el proveïment d'un marc legal propi pel nostre sistema de recerca, molt important, i a través de la llei de la ciència, pensem fer-ho, que acceleri i faciliti el desenvolupament de la innovació i l'emprenedoria. Amb dos pactes hauran de retroalimentar-se i configurar una estratègia compartida entre el sistema d'universitats i de recerca i d'economia productiva per tal de construir la Catalunya del futur. En definitiva, en un entorn global i competitiu com l'actual, és necessari apropar el teixit productiu i el coneixement si volem avançar i fer un país econòmicament i socialment responsable. El coneixement genera societats cultes i només una societat culta és lliure. No jugar aquesta partida provocaria que la societat catalana quedés estancada i no ens ho podem permetre, no ens podem permetre ser dependents de factors externs vinculats al coneixement. El coneixement és, per tant, la recepta que ens permet la llibertat enfront de la dependència. Aquest any internacional, amb la celebració del 150 aniversari del descobriment de Dmitri Mendeleev, serveix per posar de relleu la importància de la taula periòdica, la química i la seva indústria, molt potent a Catalunya, com acabo d'esmentar, com a generadora de riquesa i com a transformadora del món. En aquest repte, el de transformar el món, la innovació en el sector esdevé clau perquè aquest avanci i ofereixi solucions a reptes globals. La Generalitat està compromesa amb el sector i la seva innovació a través d'oportunitats com són la química verda, l'economia circular i la indústria 4.0. Us animo a tots a seguir, a continuar estimulant l'avenç en el sector i així el coneixement, benestar i qualitat de vida de la societat catalana. Em declaro, passem l'estadi d'incompetent inconscient, de l'incompetent conscient pel que fa a la química, no en conec, en conec gairebé poc, però sí que sóc capaç d'identificar algunes coses que en aquesta sala respiren avui, que respiro amb molts de vostès, que són la consciència, el compromís i la passió per la química. Endavant per molts anys i molts èxits. Considerin aquesta conselleria també una de les seves còmplices. Gràcies. Moltes gràcies. Arribats a aquest punt, us vull presentar a la doctora Pilar González Duarte, membre de l'Institut d'Estudis Catalans i catedràtica de Química Inorgànica de la Universitat Autònoma de Barcelona. Ens impartirà la conferència 150 anys d'un descobriment científic capdalt, la taula periòdica. La professora Pilar González ens parlarà de la genialitat de la taula periòdica proposada per Mendeleev, de l'evolució de la taula al llarg d'aquests 150 anys i de la seva plena vigència com a eix vertebrador de la química. Endavant, Pilar. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Consellera, autoritats, amigues i amics, aquí veiem aquest puntet blau de l'univers al qual es va referir Carl Sagan quan estava visionant les fotografies que enviava la sonda Voyager. Avui veurem que aquest petit puntet blau de l'univers conté 90 elements. I la història que avui ens ocupa realment comença el 6 de març de 1869, quan Dmitri Ivanovich Mendeleev, llavors jove professor de la Universitat de Sant Petersburg, presenta a la Societat Russa de Química la seva primera taula periòdica. El punt central
de la seva presentació és que el pes atòmic és la propietat que millor permet agrupar els elements químics que tenen un comportament químic semblant. Mendeléiev no arribava a aquesta conclusió de forma fortuïta, ni era el producte de cap somni. Mendeléiev havia fet una anàlisi exhaustiva de moltes de les propietats dels elements llavors coneguts, que eren 63, dels seus compostos, i havia arribat a la conclusió que el pes atòmic era la propietat més adient en quant que assegurava la vigència d'aquesta ordenació. Els raonaments que va seguir Mendeléiev estan palesats en els seus articles, que han estat excel·lentment traduïts al català pels professors Llinàs i Victori i que formen part de dos volums de la col·lecció Clàssics de la Química de la Societat Catalana de Química. Alhora, la taula periòdica de Mendeléiev suposa obrir la porta, fer un pas capdalt que és imprescindible en tota ciència experimental, que és ordenar i sistematitzar. De fet, Mendeléiev estava escrivint el segon volum del seu llibre Principis de Química i es troba en uns moments de que els arbres poden no permetre veure el bosc. Se n'adona que realment s'ha d'assolir una ordenació i, per tant, fa aquest primer pas que constitueix un pas capdalt dintre del món de la química. Per què els elements químics són importants? Doncs anem a fer una primera comparança per entendre què són els elements químics. Els elements químics són les unitats fonamentals de la matèria. Els anglesos ho definirien com els building blocks. Són les unitats en les quals es basa tota la matèria. Si ho comparem amb les lletres de l'alfabet, veurem que en un alfabet com el nostre, el català, està format de 26 lletres. A la Terra, ja s'ha dit diverses vegades, es troben només 90 elements. Les lletres de l'alfabet, mitjançant unes regles de joc, formen paraules. I els 90 elements, mitjançant tot un conjunt de regles de joc, formen compostos químics. Evidentment, a partir de les paraules, tenim frases, paràgrafs, capítols i, finalment, llibres. I, anàlogament, o en paral·lel, en el cas dels elements, a partir dels compostos químics, podem explicar roques i muntanyes, mars i oceans, atmosfera i éssers vius. En resum, 26 lletres són la base de la comunicació oral i escrita. I 90 elements són la base del món mineral i dels organismes vius. Veiem, però, uns números. En el diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans hi ha 70.000 entrades. Això vol dir que a partir de 26 lletres s'han confegit 70 paraules mitjançant les quals ens podem comunicar d'una forma estàndard, tant de forma oral com de forma escrita. En el cas dels elements, els números són força diferents. 90 elements químics donen lloc a 50 milions de compostos, com a mínim. I això vol dir, bàsicament, dues coses. Una, que els elements químics tenen una capacitat de combinació molt important. La major part d'elements químics tenen una gran riquesa de combinació. I també vol dir una altra cosa, i és que les persones que s'han dedicat a la química doncs, han treballat de valent. La taula periòdica de Mendeléiev, la que veiem aquí és la segona versió, únicament a efectes de claredat, perquè és molt més clara que la primera, no va ser rebuda amb aplaudiments i felicitacions. Però Mendeléiev era un home de caràcter fort. Mendeléiev havia nascut a Tobolsk, que és la capital de Sibèria, on havia passat la seva infància i joventut, no massa senzilles, i a més, per si això no fos prou,
era el fill petit d'una família de 17 germans. Amb dues característiques probablement van ser importants per confegir-li un caràcter avesat a superar dificultats. I Mendeléiev, davant de les crítiques que rep, doncs reacciona d'una manera no massa important, però sí que n'hi ha una que és una crítica molt difícil. Mendeléiev s'havia avançat 40 anys als coneixements científics i Mendeléiev no podia respondre a aquesta crítica, a aquesta pregunta, i és quina relació hi ha entre les propietats d'un element i el seu pes atòmic, perquè realment avui sabem perfectament que no n'hi ha cap. Per tant, davant d'aquesta crítica, Mendeléiev, que està molt convençut de la correcció de l'ordenació que ha aconseguit, decideix portar el mètode científic fins al final. Si la llei periòdica és correcta, ha de permetre fer prediccions. I, per tant, ell preveu que hi ha elements que s'han de descobrir i d'aquests elements fa una estimació del pes atòmic, de les propietats físiques i químiques de l'element i dels seus compostos, i ho fa amb una precisió tal que quan es descobreixen l'escandi, el gali i el germani i es comprova l'exactitud entre les dades experimentals en aquests elements i les prediccions que havia fet Mendeléiev, realment la comunitat científica accepta plenament la seva taula periòdica. Mendeléiev és un home que té uns coneixements químics molt amplis i molt sòlids. I al llarg de la seva vida es dedica a diverses àrees de la ciència. Li interessa l'agricultura, la ramaderia, la indústria del petroli, la indústria metal·lúrgica, però sempre manté un ull vigilant a la seva taula periòdica. Ell, de fet, en fa més de 25. I té alguns ensurts, com per exemple els que li provoca involuntàriament com ensurt William Ramsay, que és el descobridor, el que va aïllar i caracteritzar els gasos nobles. Mendeléiev de seguida veu que ha d'haver una nova columna a la taula periòdica i, a més, en virtut dels pesos atòmics d'aquests gasos nobles, veu que la columna ha d'estar situada entre els halògens i els alcalins. Un altre ensurt és el fenomen de la radioactivitat natural que descobreixen Becquerel i Maria i Pierre Curie. Clar, per ell l'àtom és indivisible. No es pot perdre aquesta integritat de l'àtom. I ell es desplaça a París perquè li expliquin els seus resultats, que finalment el convencen per veure doncs, que els àtoms, l'estabilitat d'aquests àtoms no és tan immutable com ell havia pensat. Dmitri Mendeléiev rep molt pocs premis en comparació a les aportacions científiques que fa. Si considerem el món científic d'aquella època, el país que li concedeix més reconeixements és la Gran Bretanya i el que li concedeix menys és el seu propi país, Rússia. De fet, és rebutjat 4 vegades per ser membre de l'Acadèmia Imperial de Ciències Russa. Finalment, l'any 1906, fixeu-vos que morirà l'any 1907, és nominat pel Premi Nobel de Química, cosa que a ell li fa molta il·lusió. Però Svante Arrhenius, que ja havia tingut, que és suec, i que ja havia tingut el Premi Nobel per la seva teoria de la dissociació electrolítica, fa tot el possible per convèncer els membres del Comitè Nobel de que no se li doni el Premi Nobel a Mendeléiev. De fet, havia hagut uns certs russaments perquè Mendeléiev, precisament per aquesta gelosia que tenia de mantenir la seva taula periòdica, doncs li era difícil creure en l'existència de ions, que en últim terme és el que proposava la teoria de Svante Arrhenius. I per tant, Arrhenius li va tornar la pilota i el Premi Nobel de Química de l'any 1906 es va concedir a un químic francès, Henri Moissan, per l'aïllament del fluor.
Un reconeixement important que s'ha fet a Mendeleev ha sigut post-morte i ha sigut gràcies a que Glenn Seaborg, del que parlarem més endavant, va proposar a la IUPAC que s'anomenés l'element de nombre atòmic 101 segons Mendeleev i, per tant, aquest element l'anomenem Mendelevi. Des del 1869, que és la primera taula periòdica, els elements s'han ordenat d'acord amb el pes atòmic. Tota l'època de Mendeleev, l'ordenació dels elements segueix exactament el pes atòmic dels elements. En el cas de l'any 1914, ens trobem un punt d'inflexió molt important. Moseley és un físic i químic anglès, una persona d'una intel·ligència extraordinària, d'una capacitat de treball excepcional, que lamentablement mor als 27 anys a la Guerra de Crimea en el context de la Primera Guerra Mundial. Des de llavors, la Gran Bretanya va decidir que científics de primera fila no assistissin en les primeres línies en el cas de guerres, cosa que va practicar durant la Segona Guerra Mundial i encara practica ara. Doncs bé, Moseley treballava amb Rutherford. Precisament hi ha una carta que Moseley escriu a la seva mare i li diu: estic una mica esgotat físicament perquè m'haig de fer tots els muntatges dels aparells perquè el tècnic de laboratori està tot el dia arreglant la moto del professor Rutherford. El professor Rutherford, que va tenir la gentilesa de dir que la química era massa pels químics, però que després no va tenir cap recança en acceptar el Premi Nobel de Química. Dic això perquè, a part de tot això, el senyor Rutherford ha sigut un científic extraordinari, mereixedor del Premi Nobel, se li va concedir l'any 1908, i que va fer unes aportacions científiques extraordinàries. Però Moseley treballava amb Rutherford i ja estava en contacte amb Bohr, per tant, ja tenia clara que s'estava gestant una estructura atòmica, que hi havia un nucli, hi havia uns electrons perifèrics que estaven al voltant, i Moseley fa uns experiments en els quals analitza la radiació de raigs X que sota determinades circumstàncies emeten els elements, no anirem en detall, però ell pot concloure i ell proposa que l'ordenació que ha fet Mendeleev en base al pes atòmic és pràcticament coincident amb la del nombre atòmic. El nombre atòmic és el nombre de protons que tenen els àtoms en el nucli. És la càrrega positiva del nucli. I aquest nombre de protons determina la química de l'element. Per tant, atès que el nombre atòmic i pes atòmic eren pràcticament coincidents, en realitat la taula periòdica havia funcionat en base al pes atòmic sense que estrictament tingués raó per ser-hi. A partir de l'any 1914 hi ha aquest punt d'inflexió i pràcticament totes les taules periòdiques corresponen a una ordenació dels elements d'acord amb el seu nombre atòmic. Després ja ens trobem amb la mecànica quàntica, Redinger, fi, tota la família de químics teòrics, etc, etc. I hi ha algunes taules periòdiques que nosaltres, els químics, diem són més físiques que químiques, on es dona preeminència als nombres quàntics dels orbitals de la capa de valència. Bé, no anirem en detall de tot això, però jo diria que la majoria de les taules periòdiques, els elements estan ordenats d'acord amb el nombre atòmic, però hi ha algunes que no és ben bé així i que realment correspon a donar preeminència a la configuració electrònica. Una de les persones que ha fet més per la taula periòdica després de Mendeleev és Glenn Seaborg, un químic americà que en realitat es pot considerar que és el pare dels actínids i fins i tot dels elements postactínids, que ara s'anomenen superpesants, però ha descobert una colla d'elements artificials, elements que s'obtenen en reactors nuclears. Seaborg ja va resoldre al voltant de l'any 1940 el problema que presentaven les taules periòdiques en aquesta part dels elements més pesants i que sempre són les parts més difícils. En realitat, es suposava que els elements Neptuni i Plutoni formaven una sèrie urànida, també s'especulava que els elements actínids constituïen una quarta sèrie de transició. Ell arregla tot això i diu que en paral·lel a la sèrie lantànida ha d'haver una sèrie actínida. Avui la taula periòdica conté 118 elements.
Els elements estan ordenats en general a la taula periòdica més habitual, que és la forma semillarga que veieu ara en pantalla, estan ordenats d'acord al seu nombre atòmic, és a dir, el nombre de protons que hi ha en el nucli, i està dividida en 18 grups i en 7 períodes. Aquí veiem la posició de l'element Mendelevi, que havia esmentat fa poc, i també voldria esmentar que a partir de dos detalls, un és que a partir del poloni, que és l'element número 84, tots els elements estan sotmesos a problemes d'estabilitat nuclear. És a dir, a partir del poloni, tots els isòtops de tots els elements són inestables i estan sotmesos al trencament del seu nucli, a una desintegració. I a més, també voldria dir que a partir del número 93, que és l'element que està a darrere del urani, el neptuni, tots els elements, a partir del 93, són artificials. Estan obtinguts en reactors nuclears i no els trobem a la Terra. Algú de vosaltres pot dir, home, és que ens havies dit que hi havia 90 elements a la Terra i ara resulta que el neptuni és el 93. Per tant, què passa amb aquests dos elements, que on són? Bé, en realitat hi ha elements que són el tecneci i el prometi que teòricament haurien de trobar-se a la Terra, però no es troben. És a dir, repeteixo, els elements que trobem a la Terra són 90 i de 90 a 118 tots ells són elements artificials. Els químics tenim una sort que altres ciències no en tenen, no? Tot té les seves coses positives. I és que tenim un logo que es pot reconèixer internacionalment. Perquè, per exemple, si nosaltres veiem aquesta imatge i no entenem absolutament res, però diem això és una taula periòdica. De taules periòdiques amb elements químics, perquè també després s'ha aprofitat el format de la taula periòdica per fer la taula periòdica de les marmelades o dels codis QR o d'una colla de coses de tot tipus, però de taules periòdiques amb elements químics es coneixen més d'un miler. Fins i tot s'han fet llibres per racionalitzar, per sistematitzar aquestes taules periòdiques. Jo aquí ensenyaré tres, però la veritat és que l'elecció és dificilíssima, perquè hi ha taules periòdiques que són veritablement espectaculars i que jo els convido a vostès a que entrin a internet i donin una ullada perquè s'ho passaran bé. Aquesta taula periòdica, que en realitat és de l'any 56, doncs podria ser un mòbil. En realitat, el que han fet és posar tots els períodes en un pla que formen uns quadrats, però en realitat té un sentit estètic, bàsicament. Aquesta taula periòdica ha estat utilitzada en cobertes de llibres de text. És una espiral amb unes branques laterals, etc. I aquesta és una ja molt més recent, que li diuen taula periòdica biodinàmica, que, repeteixo, el seu interès és purament estètic, però que els autors diuen es pot penjar en un arbre i que el vent la bellugui. Ja els dic que vostès poden trobar taules periòdiques insòlites i que, a més, poden passar una bona estona perquè l'estètica doncs, també té el seu valor. Jo no sabia, o potser, podia haver-ho sabut, però no sabia que la presidenta de l'UQEMS ens presentaria la taula periòdica que ha editat l'UQEMS en ocasió de l'Any Internacional de la Química. No repetiré res, però jo crec que és un bon exemple de que una taula periòdica amb informació addicional, com en aquest cas es refereix a l'abundància dels elements, als estocs, als dipòsits que hi ha de cada element, perquè el color ens indica elements que estan en perill d'esgotament en els 100 anys venidors. Ens indica també elements que són motius de conflictes bèl·lics molt importants, com és el cas del tàntal, en el cas de la República del Congo, on el nombre de morts en aquestes guerres és importantíssim. Però és que el tàntal serveix per fer uns condensadors molt petits i avui tots els dispositius mòbils necessiten aquestes condicions d'una mida el més petit possible. Però realment la idea de que una taula periòdica pot incorporar una informació addicional i pot servir perfectament per fer unes quantes hores de classe. Aquí també hi ha els telèfons que, com ens ha dit la presidenta de l'UQEMS, els elements que participen
en els telèfons intel·ligents. Però a mi el que m'ha deixat copsada és llegir les notes addicionals de la pròpia EUCEMS, que diu que només a Europa cada mes es llencen 10 milions de telèfons. I això realment fa pensar. Això del consum responsable, què és? Ciència-ficció? Cada mes a Europa, només a Europa, 10 milions de telèfons s'han de llançar? Home, el planeta té 4.500 milions d'anys, però no és qüestió que ens l'esgotem amb dos o tres centenars d'anys. Perquè realment, on s'han format els 90 elements químics que es troben a la Terra? Doncs s'han format al cel. I la matèria primera ha sigut l'hidrogen i l'heli. I les fàbriques, les estrelles. En d'altres paraules, si aquí ens quedem sense zinc, o si ens quedem sense coure, o si ens quedem sense tàntal, aquí no sabem com fer-nos-ho, però aquests elements nosaltres no els podrem fabricar. Per tant, això és una preocupació que hauríem de transmetre en tots els nivells educatius i a tota la societat. Perquè el primer món fa un consum totalment irresponsable dels recursos que tenim de regal del cel. Bé, una pregunta que ara ja ens toca fer, després de parlar d'algunes taules periòdiques, és què diu i què no diu la taula periòdica. La taula periòdica manté plenament la seva vigència. La setmana passada, com també deia la presidenta de l'EUCEMS, en l'acte d'inauguració a la UNESCO de París, el professor Yuri Oganessian, que és un investigador de física nuclear i el qual ha donat nom a l'element 118, que es diu Oganessó, parlava de que la taula periòdica era imprescindible per analitzar aquests possibles allargaments de la taula periòdica. Hi havia d'altres professors que ens van parlar de que en el món de la ciència de materials la taula periòdica és imprescindible per optimitzar, per dissenyar materials amb altes prestacions tecnològiques. Per tant, la vigència de la taula periòdica es manté perfectament. De tota manera, en un nivell més planer, nosaltres podríem dir bé, però a veure, la taula periòdica per què ens serveix? Doncs la meva resposta seria depèn. Depèn. I per què depèn? Doncs perquè si seguim la idea del professor Mingus de la Universitat d'Oxford, el símil més proper a una taula periòdica és un arbre genealògic. I un arbre genealògic, aquí concretament hi ha el de la dinastia dels Omeies, ens dona una relació de parentiu. Aquí veiem qui eren, evidentment aquí no busquin cap nom de dona amb la dinastia dels Omeies, però aquí es veu el pare, els fills, els germans, els cosins, ens donen la data de naixement, la data de funció, però en què s'assemblava? Tenien un físic semblant? Tenien un caràcter semblant? Tenien unes habilitats guerreres similars? En què s'assemblaven? En què no s'assemblaven? No ho sabem. Sabem que eren parents. Ara, si en comptes de ser una persona com jo, que d'història doncs, els meus coneixements són limitadíssims i a més de la dinastia aquesta doncs, encara menys, o estigués l'observador fos un historiador, especialista en aquesta època, conegués l'imperi musulmà, conegués la història de l'Al-Àndalus, dels califats de Còrdoba, etc. Segur que aquest arbre genealògic li és molt més il·lustratiu. Perquè els seus coneixements estan depositats, estan en aquest arbre genealògic i, per tant, pot entendre molt millor les conseqüències d'aquestes relacions. La taula periòdica li passa exactament igual. La utilitat de la taula periòdica és funció directa del grau de coneixement de l'observador. Jo deia depèn. I depèn de què? Doncs miri, de la química que vostè sàpiga. No sap química? Doncs no li serveix. Sap química? Doncs li serveix. Sí, sí, sí. La taula periòdica, igual que l'arbre genealògic, no aporta intrínsecament coneixements de química, perquè com ja hem vist una mica abans, la taula periòdica ens diu que els elements d'aquest grup s'assemblen des del punt de vista químic. Ah, què vol dir això? Com jo no sàpiga com es comporten aquests elements, sé que s'assemblen. I esclar, posant-nos ja a filar una mica més prim, els elements del grup 1, que són els alcalins, s'assemblen força. Els elements del grup dels halògens s'assemblen força. Però si anem al grup 14, que és el grup del carboni, home, és una família malavinguda, claríssimament.
Per tant, cal saber química perquè la taula periòdica sigui útil. I encara que aquesta taula periòdica no aporti coneixements de química, això sí que cal tenir-ho present. És indispensable per a l'aprenentatge d'aquesta disciplina. I ara em permeto fer un prec a les persones que han intervingut abans i que fent referències al món de l'educació. Perquè a mi em sembla que ja seria hora de que els primers passos que es fan en el camp de la química no siguin obligar l'alumne a prendre un tros parcial o total de la taula periòdica, aprendre les valències dels elements i aprendre a formular el que realment no saben el que és. Perquè aquest exercici de memòria no només és estèril, sinó que pot portar a un rebuig irreversible envers, precisament, aquesta branca de la ciència que dèiem que hi ha tanta demanda a nivell empresarial. Taules periòdiques avui, doncs acostumem a tenir una taula periòdica damunt de la taula, però avui, evidentment, la tecnologia ofereix taules periòdiques en línia. Aquí tenim una taula periòdica de la Real Societat de Química Anglesa, una taula periòdica excel·lent, i aquí tenim una quantitat d'informació brutal. No ho farem, però a dalt tenim una adreça d'internet on podríem entrar, clicar al damunt de cada element i veure les seves propietats, la seva utilitat, les reserves que hi ha, podríem fer comparacions i, a més, podríem veure vídeos en els que es veuen experiments on cada element és protagonista. Els vídeos, en aquest cas, són d'un professor que es diu Martin Polyakov, de la Universitat de Nottingham, que és conegut en el món de la química bastament, perquè fa uns vídeos excel·lents, que ens explicava precisament també a la UNESCO a París, que han estat visionats ja per més d'1.300.000 persones. Per tant, avui podem tenir una informació química enorme en base doncs, a aquestes taules interactives. Però bé, a la vida no tot és com si diguéssim treballar, pot haver-hi combinacions doncs, de lleure i treball. I a mi em sembla que una taula periòdica que cal conèixer és la d'una artista catalana, Eugènia Balcells, d'una trajectòria artística àmplia i que s'ha anat apropant cada vegada més al món científic. I ens presenta una taula periòdica que ella anomena Homenatge als elements, que a mi em sembla que és un punt de trobada immillorable de l'art i la ciència. El professor que ens parlarà a posteriori, el professor Santiago Álvarez, sempre ens ha explicat que la taula periòdica és un àgora on es troben la ciència, les lletres i les arts. Però realment aquesta taula periòdica és, al meu punt de vista, el millor exemple. Perquè la casella de cada element, en realitat, és el DNI de l'element. És l'espectre d'emissió de l'element. Aquest espectre, que en realitat s'aconsegueix escalfant l'element i fent que els àtoms s'excitin i que els electrons tornin a nivells fonamentals, aquests espectres donen unes ratlles, perquè l'emissió és dintre del camp del visible, unes ratlles acolorides, però que són estrictament pròpies de cada element. No hi ha dos espectres iguals. De fet, amb els espectres d'emissió s'han reconegut, identificant molts elements. Es va identificar l'heli en el Sol abans de trobar l'heli a la Terra. El poloni i el radi que va trobar Maria Curie els va identificar pels seus espectres d'emissió. Per tant, més científic que un espectre d'emissió com a empremta d'un element és difícil de trobar. I alhora, l'espectacularitat la fa terriblement atractiva. Bé, ens estem acostant ja al final i ara anem a veure cap a on anem. I el senyor Seaborg, que mor l'any 1999, el 1996 publica aquesta taula que diu que es pot arribar fins a l'element 168. De fet, ara som a l'element 118. Però jo voldria aturar-me un moment a l'element 109, que el tenim aquí, en el centre de la taula. Aquest element 109, que té com a símbol MT, per fer una brevíssima referència
a totes les dones que estan darrere de la taula periòdica i que correspon això a un article molt recent de la revista Nature que diu The Women Behind the Periodic Table. Hi ha una colla de dones que, com bé, la història, etcètera, etcètera, doncs això ha passat, han contribuït a vegades de maneres molt importants, però han quedat totalment oblidades. Lisa Meiner era una física austríaca, ho faré molt breu, treballa a Berlín amb Otto Hahn, que és un químic, condicions molt dures, 5 anys sense cobrar res, però el fet de ser jueva l'obliga a fugir ràpidament d'Alemanya i s'exilia a Suècia. Otto Hahn està fent experiments i un dia s'escriuen, tota aquesta correspondència es manté, es conserva, i l'escriu i li diu: hem bombardejat urani amb neutrons i la veritat és que no acabem de saber interpretar aquests resultats. No tindries una idea fantàstica per resoldre aquest problema? I la Lise Meiner té una idea fantàstica. Li explica que té lloc una fissió nuclear, cosa que no s'havia descrit fins al moment. I li explica, d'una banda, que ha d'obtenir bari i criptó, i li explica, li justifica per càlcul, vull dir, per què ha tingut lloc aquest procés. Però resulta que l'Otto Hahn, quan publica això, se n'oblida de la Lise Meiner. I quan li donen el Premi Nobel que recull l'any 1945, es torna a oblidar de la Lise Meiner. De manera que la Lise Meiner només té un premi post-mortem per tota la seva trajectòria científica, que ha sigut donar-li a l'element 109 el seu nom. I jo voldria que aquesta dona representés aquí totes aquelles de les que en aquests moments no podem parlar, però que han tingut circumstàncies poc favorables i han quedat oblidades. Bé, com deia, ara estem a l'element 118. I per tant, la taula periòdica ja ens queda força completa, arrodonida. El senyor Seaborg diu, es pot arribar al 168. I encara molt més recent, en un número del mes de gener d'una altra revista, Nature Chemistry, un professor japonès, Hiromitsu Aba, diu, no, es pot arribar fins al 172. I aquí hi ha tota una colla d'explicacions, perquè les dificultats, això és pitjor que la pujada a l'Everest. És a dir, les dificultats van una a darrere l'altra. Bueno, vull dir quan van pujar en Mount Hillary, que la cosa va ser molt complicada. Doncs aquí ens trobem d'una banda que obtenir àtoms d'aquests nous elements per fusió nuclear té uns requisits energètics i d'altra banda dona lloc a molt pocs àtoms, aquesta possible fusió nuclear, a una ràpida desintegració d'aquests àtoms, a la presència de varis isòtops. La identificació, per tant, és difícil. És realment una estratègia que no té fàcil solució. Seaborg ja indica, home, s'ha de millorar el ciclotró, els càlculs relativistes, i dona una sèrie de pistes. Aquest professor Aba diu exactament el mateix, però, evidentment, anar posant protons en el nucli de l'àtom sembla que un dia o un altre doncs, ha d'haver un límit, perquè aquests protons tenen unes forces repulsives i els neutrons arribaran a un moment que ja no són capaços de compensar aquestes repulsions. De l'element 119 i 120 que tenim aquí, ja s'han fet, hem dit que ara hem arribat a l'element 118. Del 119 i 120 ja s'han fet varis intents per sintetitzar aquests àtoms, però de moment no ha estat possible. Aquest professor Aba diu en el seu article, calculem que per tenir un àtom d'aquests elements caldran centenars de dies. Bé, tot això a mi em porta a fer-los i transmetre'ls un dubte. I ho relaciono amb l'estat que va tenir la física a finals del segle XIX. Els físics a finals del segle XIX estaven contentíssims, creien que havien arribat a la plenitud de la seva ciència, de la seva branca de la ciència, fins al punt que un físic teòric va dir: a partir d'ara la nostra feina serà únicament afegir decimals. Va haver-hi un altre físic, que era
William Thomson, que coneixem com a Lord Kelvin, que va dir, no, tot va bé en el camp de la física, però jo veig dos petits núvols negres a l'horitzó. I aquests dos petits núvols negres van causar un terrabastall, van causar una tempesta de tal magnitud que d'aquí van sorgir la teoria de la relativitat i la teoria quàntica. I el dubte que jo els vull traspassar és, vostès què pensen? La propera efemèride que se celebri sobre la taula periòdica, haurem allargat la taula periòdica, parlarem ja dels elements 119, 120, etc., o potser s'haurà descobert algun secret de l'estructura de la matèria? Potser s'haurà aprofundit en les lleis de l'univers? Potser sabrem una mica més de l'origen i l'evolució de l'univers? Després de fer aquesta pregunta, els voldria fer una recomanació. I és, si tenen curiositat, independentment de l'edat que tinguin, independentment de quina sigui la seva professió, si vostès tenen curiositat, mirin aquest llibre que hem traduït des de l'Institut d'Estudis Catalans, un llibre escrit per un americà, Teodoro Gray, un llibre espectacular, amb unes imatges impressionants, amb un llenguatge planer i que pot satisfer la curiositat d'aquelles persones que vulguin saber què tenim al nostre entorn, de què està fet el que ens envolta. Aquest llibre, a més, està associat amb unes aplicacions que són més espectaculars que el llibre. Perquè, ara les veurem, són unes imatges tridimensionals, totes elles en moviment, i que ens donen una visió dels elements, alguns d'ells en estat pur, la majoria en estat pur, que realment és encisador. Es pot tenir de totes aquestes imatges una visió estereoscòpica i a mi em sembla que és difícil no engrescar-se amb la química després de veure imatges d'aquest tipus. Ara, tot seguit, veurem el bismut, l'últim element que és estable, que té tots els isòtops estables, que dona unes coloracions fantàstiques en uns cristalls que forma quan solidifica a partir d'un bismut molt pur. Bismut que trobem a la farmàcia, bismut que trobem en la cosmètica, bismut que trobem en aliatges de baix punt de fusió, per exemple, en els pàrquings. I també podem veure elements com el sodi que mai trobarem pur a la natura. I que aquí el veiem gràcies a que està conservat sota una protecció d'èter de petroli. Jo els recomano que, si tenen l'oportunitat, mirin aquest llibre perquè és un primer pas per motivar-se, per engrescar-se en el món de la ciència en general i de la química en particular. I no em queda res més ja que desitjar-los que passin un molt bon any amb la química i amb les activitats que estan relacionades amb l'any internacional de la taula periòdica. Moltes gràcies, Pilar. Estic segura que tots hem après moltes coses amb aquesta conferència. A continuació us presento el professor Santiago Álvarez, catedràtic del Departament de Química Inorgànica i Orgànica de la Universitat de Barcelona, que ens porta la música dels elements. Una interpretació de peces musicals seleccionades per a l'ocasió, per ell mateix, i que seran interpretades pel quintet de corda de l'Orquestra Simfònica del Vallès. Endavant. Autoritats, col·legues, amigues i amics, tant a la vida com a la llegenda de Dmitri Mendeléiev, la música té un paper importantíssim. Sabem, per exemple, que organitzava a casa seva vetllades musicals i que el seu autor preferit era Beethoven. Sabem també que es va enamorar perdudament d'un estudiant de Belles Arts i la llegenda diu que l'espurna va saltar quan la va sentir assajar al piano el concert d'Emperador. No sense esforç, Mendeléiev acabà convertint Anna Ivanovna Popova en la seva segona muller.
També hi ha una llegenda que diu que el quintet per a piano de Schumann li va donar la inspiració per organitzar els elements en períodes. Què millor, doncs, que celebrar el 150è aniversari de la seva opus magna, el sistema periòdic, amb un tast musical? El programa que escoltarem a continuació està format per tres peces. Us donaré quatre idees per posar-les en context. En primer lloc, escoltarem el primer moviment del trio per a cordes In Extremis, de Julian Wagstaff, Sofre 1 a Sofre 6. Nascut a Edimburg el 1970, Julian Wagstaff és un compositor i guitarrista que cultiva tant la música culta com la música popular. Diverses obres seves fan referència a la ciència, com l'òpera Breathe Freely, ambientada durant la Segona Guerra Mundial i que indaga sobre el paper dels químics tant en temps de guerra com en temps de pau. També és autor de l'òpera The Turing Test, sobre el famós matemàtic Alan Turing, així com del trio per a piano Persistent Illusion, que ret homenatge a la química escocesa. El trio In Extremis és el resultat del projecte Música en condicions extremes, que li va permetre treballar amb científics de la Universitat d'Edimburg que investiguen el comportament de certes substàncies a temperatures i pressions extremes, com les que es poden trobar al centre de la Terra o en altres planetes. El tercer moviment està dedicat al sofre, que es pot trobar en diverses formes. El primer moviment, perdó. Aquestes formes al·lotròpiques tenen estructures diferents. En la forma més comuna, el sofre 1, els àtoms formen anells de 8 baules. Però si sometem aquest sofre a pressions de 1,5 gigapascals, passa a la forma sofre 2, en què trobem cadenes helicoidals. A pressions encara més elevades i temperatures per sobre dels 150 kelvins, torna a formar anells, però ara de 6 baules. És l'anomenada forma sofre 6. És aquesta transformació del sofre 1 fins al sofre 6 que Wagstaff ha dedicat a aquest primer moviment de la seva obra. En segon lloc, escoltarem uns fragments de l'obra Chemical Elements 2018, a Musical Mosaic, d'Ernest Giralt Lledó. Giralt és professor emèrit del Departament de Química Inorgànica i Orgànica de la Universitat de Barcelona i investigador de l'Institut de Recerca Biomèdica. La seva recerca s'ha centrat en la síntesi de pèptids i en l'utilització de la tècnica de ressonància magnètica nuclear per a l'estudi de processos de reconeixement molecular, posant especial èmfasi en el disseny de molècules que puguin interaccionar amb superfícies de proteïnes i que puguin tenir aplicacions terapèutiques. Paral·lelament, ha practicat diverses activitats musicals interessant-se per la composició des de l'any 1970. El resultat d'aquesta activitat és l'obra que escoltarem, un trencadís compost per 118 fragments que reflecteixen la periodicitat i les propietats dels elements de la taula periòdica, alhora que evoquen les variades formes musicals que omplen la història i la geografia de la Terra. La instrumentació que intervé varia segons l'element al qual es refereix cada fragment i aquí escoltarem només els 41 elements que es poden expressar a través de les cordes. La tercera peça serà el tercer moviment del quartet per a cordes número 2 d'Alexander Borodin. Nascut a Sant Petersburg i coetani de Mendeleev, Alexander Borodin realitzà una tesi doctoral sota la direcció del gran químic rus Nikolai Sinin i després una estada postdoctoral a Heidelberg amb el no menys famós Emil Erlenmeyer. Allí va coincidir amb Mendeleev, en qui va fer amistat. Junts van assistir el 1860 al primer congrés de química del món que es va celebrar a Karlsruhe. Després d'una estada científica molt productiva a Pisa, tornà a Sant Petersburg el 1862, on esdevingué professor de química a la universitat. Borodin i Mendeleev van tornar a coincidir per donar suport a un projecte d'universitat per a dones i també el 1868 en la reunió en què es va crear la Societat de Química Russa. Encara que Borodin és més conegut com a compositor musical que no pas com a químic, la seva obra musical no és molt extensa, ja que la seva principal ocupació era la química i dedicava a la composició tan sols el temps de lleure o les èpoques de malaltia. En la seva obra més coneguda, per exemple, l'òpera El príncipe Igor, va treballar durant 17 anys i aquesta restà inacabada a la seva mort, essent d'aleshores completada per Rimski-Korsakov i Glazunov. El quartet número 2
del qual sentirem un moviment, el va composar el 1881. Com a regal d'aniversari per a la seva dona, la pianista russa Ekaterina Protopopova, a qui havia conegut justament durant la seva estada a Heidelberg 20 anys abans. Us deixo, doncs, amb el quintet de cordes de l'Orquestra Simfònica del Vallès, format per Marta Cardona, Giovanni Giri, Joan Fèlix, Romain Boyer i Joan Cullell. Amb vosaltres, el quartet de cordes de l'Orquestra Simfònica del Vallès. Thank you.
Thank you.
Bé, arribem al final. A continuació, l'il·lustre senyor Àngel Massaguer i Peipoc, delegat de l'Institut d'Estudis Catalans i professor d'investigació del Consell Superior d'Investigacions Científiques, ens llegirà el manifest de l'Any Internacional de la Taula Periòdica dels Elements Químics 2019. El 20 de desembre de 2017, l'Assemblea General de les Nacions Unides va proclamar el 2019 com a Any Internacional de la Taula Periòdica dels Elements Químics, coincidint amb el 150è aniversari del descobriment del químic Dmitri Mendeléiev del sistema periòdic el 1869. Amb aquesta proclamació, les Nacions Unides van reconèixer la importància del paper de la química en dues direccions fonamentals: la promoció d'un desenvolupament sostenible i la contribució de manera decisiva a solucions per als reptes que afronta el nostre planeta en termes d'energia, d'educació, d'agricultura i de salut. Aquesta commemoració reunirà arreu del món protagonistes de branques de la societat molt diverses, des de la UNESCO fins a societats científiques, institucions educatives i de recerca, plataformes tecnològiques, entitats sense ànim de lucre i socis del sector privat, particularment de l'empresarial, per promoure i exposar durant tot l'any la importància de la taula periòdica dels elements i les aplicacions que ha tingut, té i tindrà en la nostra societat. L'Any Internacional de la Taula Periòdica dels Elements ha trobat el suport del Consell Internacional per la Ciència. A més, un comitè directiu, amb la col·laboració del Programa Internacional de Ciència Bàsica de la UNESCO i d'un secretariat, supervisen la celebració d'aquest any arreu. L'Any Internacional de la Taula Periòdica també coincideix amb el centenari de la Unió Internacional de Química Pura i Aplicada. I el nostre any compta, a més, amb el suport de la Unió Internacional de Física Pura i Aplicada, de la Societat Europea de Química, l'EUQEMS, de la Unió Astronòmica Internacional i de la Unió Internacional d'Història i Filosofia de la Ciència i la Tecnologia. La descoberta i el desenvolupament progressiu de la taula periòdica dels elements és una de les fites més significatives de la història de la ciència. És, a més, un concepte científic unitari, amb implicacions en química, física, biologia, astronomia i altres ciències naturals, així com en totes les aplicacions tecnològiques que tracten objectes materials. És innegable que la taula periòdica constitueix una eina única que ha permès sistematitzar els coneixements químics, facilitar l'estudi de les propietats de la matèria a la Terra i a l'univers i, fins i tot, predir l'existència de nous elements. Així doncs, aquesta efemèride ens brindarà l'oportunitat de difondre la importància dels elements químics i fer-ne palesa la influència en el món cultural, econòmic i polític de la societat global. Al mateix temps, ens permetrà rememorar la gènesi i el desenvolupament de la taula periòdica al llarg dels darrers 150 anys i subratllar-ne l'expansió contínua, si ens fixem en els quatre elements incorporats a finals del 2016, de nombres atòmics 113, 115, 117 i 118, i aprovats per la IUPAC en noms i símbols. A causa de tot el que hem esmentat, Catalunya no podia romandre al marge de la commemoració d'aquest any internacional. És evident que la nostra terra té una llarga tradició química, tant des de la faceta acadèmica i educativa com de l'industrial i comercial. De fet, la indústria química catalana va néixer al segle XIX amb els colorants lligats a un sector tan català com ho és el tèxtil, i poc després van aparèixer altres sectors com el miner, els fertilitzants i el farmacèutic. Actualment, cada any surten més de 900 graduats de cicles formatius directament relacionats amb la química. La major part de les universitats catalanes imparteixen els graus de química i o enginyeria química amb més de 700 graduats anuals. A nivells superiors, més de 400 estudiants finalitzen els estudis de màster relacionats amb la química i cada curs acadèmic més de 100 químics completen programes de doctorat. Un fet molt important és l'elevat grau d'inserció laboral de tots els graduats, degut al caràcter polivalent i transversal del perfil dels professionals químics.
Catalunya acull una densa i potent xarxa d'empreses químiques innovadores amb un alt grau d'internacionalització, entre els quals s'inclou el hub petroquímic més gran del sud d'Europa, situat a Tarragona. El pes de la indústria química catalana a Espanya és molt important. El 2017, les més de 750 empreses suposaven més del 25% del total de les empreses químiques a l'Estat. Facturaven més del 45% del total del sector i exportaven quasi la meitat de les exportacions químiques. A nivell català, aquesta indústria és el segon major sector industrial i aporta fins al 17% de les exportacions catalanes. Aquesta valuosa combinació de diversos sectors, dimensions i orígens d'empreses enforteix el sector davant dels grans reptes de la globalització del segle XXI. No obstant això, també serà ineludible el suport de l'administració en temes com la competitivitat en costos energètics o l'agilitat administrativa, i també la col·laboració estreta amb els centres de recerca, formació i universitats i una relació transparent amb la població per tal de reconèixer i fer visible la valuosa contribució de la química al benestar diari. Atenent aquesta realitat, la Societat Catalana de Química, societat filial de l'Institut d'Estudis Catalans i membre de ple dret de l'EUQEMS, va prendre la iniciativa de coordinar l'organització dels actes commemoratius de l'any internacional de la taula periòdica a Catalunya. Per això ha organitzat actes com el d'avui i d'altres ja programats al llarg de l'any 2019. A més, dirigim una crida a tota la comunitat química catalana perquè s'assumi a la celebració en les activitats que trobin pertinents, a fi que tota la nostra societat i les autoritats que la regeixen siguin conscients de la importància de la química a la vida. A més de la Societat Catalana de Química i de l'Institut d'Estudis Catalans, la celebració d'aquest esdeveniment està coorganitzat amb l'obra social de la Caixa i les següents empreses i entitats: BASF, Carburos Metálicos, Covestro, Dauer, Cross, Quimidroga, Fakim, el Gremi Químic de Secot, Fedequim i Espoquímia. Les activitats programades per la Societat Catalana de Química van adreçades a tota la nostra comunitat, amb un èmfasi especial als joves. Estem convençuts de la conveniència que els joves se sentin atrets per la ciència i la tecnologia, a fi de garantir la generació de científics, enginyers i gent emprenedora i innovadora que pugui afrontar els reptes del futur, que són molts i molt importants per a tots nosaltres. En aquest context, el sistema educatiu en tot el seu conjunt i en especial les estructures d'ensenyament superior i de recerca s'han vist fortament afectades per les minves pressupostàries dels darrers anys i es fa del tot necessari reconduir aquesta situació per encarar les properes dècades amb la dignitat que el sector científic mereix. Així doncs, amb aquest acte solemne d'inauguració de l'any internacional de la taula periòdica dels elements químics de Catalunya, aquest manifest vol fer palesa la reivindicació per tal que entitats educatives, acadèmiques, científiques, culturals, així com el sector industrial, sentin la necessitat de situar la química al lloc que li pertoca com un dels motors de coneixement i de progrés de la nostra societat, sense que tots plegats no deixem de vetllar per assegurar-nos que se'n faci un ús responsable. Pel que fa a les administracions, cal subratllar que la innovació se situa en les bases de les polítiques de creixement, competitivitat i prosperitat de les nacions. Es troba fora de dubte que la inversió en R+D està correlacionada amb la productivitat, el creixement econòmic i la renda per càpita. Desgraciadament, Espanya fa actualment un esforç amb R+D idèntic al de 2006 i encara per sota de l'1,40 del PIB assolit el 2010. Un percentatge que és inferior a la mitjana del 2% de la Unió Europea i que es troba molt lluny del dels països més avançats. Aquesta situació exigeix un canvi de tendència urgent si volem que la nostra activitat científica, educativa i industrial sigui competitiva en un entorn global i obert. En conclusió, volem que totes les activitats d'aquesta efemèride manifestin la rellevància de la química com a eina indispensable per al desenvolupament sostenible i per contribuir a resoldre els grans reptes actuals de la societat en els àmbits de l'energia, l'educació, l'agricultura i la salut, com ha assenyalat la UNESCO, i a ser un factor de maduració cultural que accentuï l'aspiració secular de l'humanitat a conviure en un món més plaent, lliure i digne. Moltes gràcies.
Molt bé, moltes gràcies a tots els que heu participat i organitzat aquest acte inaugural, a tots els que feu possible la celebració d'aquest any a Catalunya i a tots vosaltres per haver vingut avui aquí. Per mi ha sigut un honor presentar aquest acte. Espero que l'hagueu gaudit tant com jo i que, sobretot, participeu i gaudiu de l'any internacional de la taula periòdica. Per acabar, us he de dir que esteu tots convidats a una copa de cava i un petit refrigeri aquí al bar de l'Institut del Teatre, al costat del fotocall, on també us podeu fer fotos i penjar-les per les xarxes. Us espero baix per brindar per aquest nou any. Visca la taula periòdica!